Anem a veure aquest cotxe nou que han fet, que és un cotxe totalment nou. Primera cosa que és evident és aquest panel de sobre, que ja no es veu l'esgló. Un gran treball en tot el que són els flaps de davant, buscant que el flux de l'aire baixi enrere el més ràpidament possible. El lateral, també, un altre gran treball. Veiem aquest petit forat que deixa que l'aire no es bloquegi dintre i que surti. Veiem aquest splitter que també hem posat aquí, que és una mica per dividir l'aire de sota i el de dalt. Podem veure també que han fet una presa d'aire interior per poder refredar tot el que és les bateries del KERS, molt important perquè el cotxe tingui fiabilitat. Un gran treball en tot el que és la suspensió de davant. I potser la part més important, han fet la part de darrere molt més estreta, els laterals més baixets, buscant que aquest efecte quan sigui més efectiu, buscant que tota la part de darrere, que està tota carenada, des del palier, les suspensions, tots són perfils d'ala, per fer que l'aire flueixi molt més ràpid. El lateral del cotxe, el side plate, que li diem nosaltres, amb aquestes brànquies que les han portat únics fins a dalt, el difusor, també un gran treball en la part de darrere del difusor. La veritat és que el cotxe de Ferrari és un cotxe nou, un cotxe molt treballat. Sembla que tot el que surt del túnel de vent en aquest moment es reflecta en la pista. Esperem que aquest sigui l'any per Ferrari.